estudiants sou un dels pilars del país i, per tant, els polítics tenim l'obligació de facilitar-vos el camí en el món dels estudis. Crec que sempre des del principi de la Universitat d'Andorra ho hem estat fent i crec que ho seguim fent i apostant fort per la universitat. Des del Comú de Sant Julià volem que us sentiu bé a la nostra parròquia, que sigui la vostra parròquia també. Educació no és tan sols transmetre informació o idees. Educació és facilitar la formació necessària per utilitzar la informació, el coneixement i les habilitats. A mesura que la informació va passant de les llibreries i les biblioteques, els ordinadors i els dispositius mòbils, l'educació cada cop esdevé més important. Les universitats existeixen per expandir les ments, no tan sols per omplir-les, pel que han d'ensenyar com avaluar i utilitzar aquestes informacions i aquestes idees acompanyant els estudiants. En nom del govern, felicito a tota la comunitat universitària d'Andorra pel bon posicionament d'aquesta universitat i us animo a seguir en aquesta línia que no pot ser altra que la línia de superació i de progrés a favor d'una cosa que tots anhelem i estimem a favor del nostre país. Declaro, doncs, de forma molt emotiva i, a més, amb altíssima satisfacció, inaugurat oficialment l'any acadèmic 2012-2013. Moltes gràcies. Tenim una missió clara, excel·lir. Les universitats petites solament podem sobreviure si són molt bones. Són molt bones amb algú. Per tant, excel·lir amb alguna especialitat. Està molt a prop dels alumnes. Però, sobretot, tenim l'oportunitat bona amb la internacionalització, la presència a tots els fòrums possibles i ens hem d'aprofitar d'aquestes xarxes. Per tant, les xarxes aquestes, i en aquest cas la xarxa Vives, és una oportunitat, sobretot per les universitats petites. El futur està en les nostres mans, com comentava, amb les vostres, ja, de fet. I com dèiem en el nostre llibre, Andorra, el futur és avui.